Petrus, entrenador del Robles Lleida. Rubén, si primer ens pots fer una valoració del partit. Bé, primer de tot fins a les jugadores, no? per la feina que han fet, perquè durant molts moments hem vist el Robles Lleida que volem veure, no? En defensa, un Robles pues, que agressiu, que no deixa que xafin la pintura fàcilment, no? que fa una defensa agressiva en bloc directe, que té control del rebot, que després corre, no? Sobretot al segon quart hem fet un magnífic quart, no? al darrere, que ens han fet 6 punts, una cosa així. Però bueno, la segona part jo crec que hem estat un puntet amb menys energia, no? Perquè ja hem pujat el nivell, que anàvem 11 avall, i crec que hi ha hagut moments que no ens hem pogut adaptar a l'energia que ens volien marcar elles, no? Però tot i així hi ha hagut després moments on hem sí que ens hem pogut interpretar, no? I això ens ha fet poder acabar-nos a portar el partit. Tot i així, perdó, crec que hem de millorar urgentment el tema de les pèrdues, no? Perquè al final entre pèrdues i rebots ofensius que ens han agafat, els hem regalat, no sé si són 40 posicions a l'altre equip. Llavors, això, si volem ser un equip seriós que competeixi amb tots els equips, pues és molt difícil que puguem competir de tu a tu amb aquest número de posicions regalades, no? Llavors, penso que l'única taca negra, no? és aquesta de les pèrdues i bé, a partir d'aquí pots treballar amb el vídeo per tal de veure què hem de millorar en aquest apartat. Heu aconseguit capgirar el marcador, teníeu un avantatge mitjanament còmode, a l'últim moment sí que s'han ficat a 4 punts. On ha estat la clau? Què heu fet doncs, per intentar mantindre la calma i aconseguir emportar-vos el partit? Bueno, jo crec que ha passat per al darrere ser un puntet més sòlid del que estan sent en aquell moment, no? Que ens han agafat una mala comunicació en defensa, ens ha costat un triple i un mal balanç defensiu, ens ha costat una canasta de dos, no? O sigui, dos canastes molt fàcils. Crec que hem tornat a ser capaces de tenir una defensa sòlida, no? Quan no estiguessin còmodes elles, no tinguessin tirs liberats, no poguessin aixafar la pintura per generar avantatges. I a part d'això, doncs jugar amb calma, amb serenitat, no? Prendre bones decisions al bloc directe, que és la nostra major font de generar, i a partir d'aquí doncs, jugar amb calma, amb les llargues, que anem a l'avantatge al davant, que tot i ser un equip jove que ens agrada córrer, no? Doncs avui hem tingut aquest punt maduratiu d'interpretar el joc, no? I ens ha fet emportar-nos la victòria jugant amb calma al davant i sent agressives i estan actives al darrere. Vale, gràcies. A vosaltres.